Molt bon vespre a tothom. Benvinguts, benvingudes en aquestes controvèrsies, que ja és la tercera que organitzem. Avui ens ha semblat que el tema de la situació dels mitjans públics de comunicació mereixia un diàleg, un debat, una reflexió entre dues persones que ens poden aportar forces coses. Com en molts altres sectors, la comunicació viu moments complicats, difícils. Gairebé llegir notícies sobre el món de la comunicació malauradament és gairebé com llegir la secció de necrològiques. Fa poc ha tancat la televisió de l'Hospitalet, Rita Barberà per sorpresa ha tancat la televisió de València, alguns diaris com El Punt avui o el Públic o Público està en una situació molt difícil, ha tancat l'ADN. Afortunadament avui tenim una bona notícia, un setmanari nou ha nascut a Terrassa, es diu La Torre, que apareix tots els dilluns, per tant no tot són males notícies, però en tot cas la reflexió que avui volíem fer és que en aquest context de crisi que està afectant a molts sectors, també en el de la comunicació, estaria bé fer una reflexió sobre fins a quin punt s'hauria de primar per raons d'estalvi, d'eficiència, els mitjans públics, perquè tampoc té sentit un servei públic, que és el que fan els mitjans, sense públic. I per fer-ho hem convidat a dues persones que, com deia, per la seva experiència i per la seva trajectòria, crèiem que ens podrien ajudar una miqueta a emmarcar aquest diàleg, aquest debat. Els presento, a la meva esquerra en Joan Manel Tresserras, ell és comunicòleg, professor de periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona, és un estudiós de la història de la comunicació a Catalunya i és exconseller de Cultura i Mitjans de Comunicació. I també ens acompanya en Ricard Fernández Deu, no llegiré tot el seu currículum perquè si no tindríem temps de xerrar. Ell és advocat, periodista, va començar la seva activitat professional a Ràdio Joventut, quins records, no? Ha estat en molts mitjans de comunicació, va ser director de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya, presentador dels telediaris, a Televisió Espanyola, presentador del primer telediari en català, que es va fer a Miramar, va ser advocat defensor en programes tan coneguts com Tribunal Popular, després també director i presentador del programa Esta es su vida, en fi, moltes coses. No? Després també va fer, a l'octubre del 99, va fer el pas a la política, va estar elegit diputat al Parlament de Catalunya a la 6a legislatura i des de la política va treballar precisament en les ponències encarregades de tota la legislació audiovisual. En aquest moment doncs, és diverses coses, però també és membre del Consell d'Administració de Barcelona Televisió, que és el mitjà públic de la ciutat. Llavors, la proposta d'estructura, com les altres controvèrsies, és la següent. La idea és plantejar-los algunes qüestions perquè interactuïn, perquè d'alguna manera dialoguin, i deixarem una estoneta perquè preguntin, perquè facin les reflexions des de l'audiència, des de vostès. Doncs jo la primera qüestió que els posaria sobre la taula és que em sembla que el món del periodisme, com comentava, viu temps molt difícils i potser per una triple raó. Per una banda, una crisi econòmica que ha suposat una gran davallada de la publicitat. També jo crec una crisi del model de negoci que té a veure amb la irrupció d'internet, que és un espai d'oportunitats però també que ha posat en dubte tota la forma de fer dels mitjans, dels diaris, però també de les televisions, perquè hi ha tot un sector
de gent jove sobretot, que consumeix televisió d'una altra manera. I després també em sembla que d'alguna manera s'està plantejant quina és la funció social dels mitjans de comunicació. Això d'informar, entretenir, això està en revisió. Avui tenim potser molt més entreteniment que informació en alguns mitjans. I per tant, aquí s'està repensant alguna de la funció que havíem fet. En aquest escenari, creuen que queda un cert marge per l'optimisme i per un periodisme honest i una mica independent? Senyor Fernández Déu. Bé, abans que res, moltíssimes gràcies a l'Ateneu per la seva hospitalitat, el seu president, el Lluís Reales, excel·lent professional, amb qui a més m'uneix el fet de, com bé he dit, compartir la inquietud de la televisió pública de la ciutat de Barcelona, i vull dir que en el terreny personal és una satisfacció compartir aquesta taula amb en Joan Manuel Tresserras, perquè tinc un afecte que ell coneix, i des del punt de vista professional, doncs un autèntic honor participar en una taula al seu costat. I ja que se'm convida a obrir el foc, doncs jo diria que efectivament la crisi que estem patint s'ha deixat notar amb intensitat en el conjunt dels mitjans de comunicació, tant privats com a públics, tant els de la premsa escrita com els dels mitjans electrònics, i això doncs, té molt a veure amb moltes raons, amb molts elements que hi coincideixen i que alhora s'afegeixen a una inquietud pràcticament generalitzada. D'una banda, la crisi, efectivament en majúscules, d'altra banda, la irrupció d'internet, el consum de comunicació en xarxa, la davallada de la contractació publicitària, segur que en parlarem més endavant d'aquesta circumstància, i que ja era anterior al col·lapse financer que estem vivint, i ho dic al final, però no és el menys important, doncs la indispensable reducció de recursos públics per tot allò que no resulti indispensable. Però responent a la qüestió referida a la honestedat professional en l'exercici periodístic que proposa en Lluís Reales i a la sempre invocada independència, em permetré fer algunes consideracions, la primera de les quals referida a aquest concepte en concret. Al meu entendre, la propensió dels mitjans a arrenglerar-se en una determinada línia ideològica i sobretot en una determinada línia política té el seu origen a les empreses editores i, per tant, a la premsa escrita en concret. La falera, moguda, no ho dubtin, per interessos estrictament mercantils que sembla instal·lada arreu per la creació de grups multimèdia a partir de les principals capçaleres editorials i que sovint, també s'ha de dir, ha estat estimulada per les institucions públiques a través de les subvencions, de la publicitat institucional, de l'atorgament de llicències, etc., ha acabat contaminant d'ideologia i de partidisme també la ràdio i la televisió. Jo no dic que no hagi existit aquesta propensió des de sempre, però és evident que en els darrers temps això resulta molt més evident, es percep amb molta més intensitat. I el més lamentable de tot això és que els professionals del periodisme també han anat sucumbint, algunes vegades per pressions, altres vegades per necessitat, en alguns casos suposo que també per voluntat pròpia, a aquesta deriva. I ja resulta fàcil, ho veiem en les tertúlies que proliferen arreu, conèixer d'antuvi quina serà l'opinió d'una persona o d'una altra només invocant la seva adscripció professional a un mitjà de comunicació en concret. Així les coses, doncs, hom podria pensar que el periodisme exercit des de la ràdio i la televisió pública es podria veure deslliurat d'aquesta malaltia. Però això, dissortadament, no és així. En línies generals, tot i reconeixent que el grau de dirigisme no és el mateix, ni molt menys en tots els supòsits, també les ràdios i les televisions públiques
reflecteixen sovint una determinada sensibilitat editorial, en aquest cas més inspirada que no pas en interessos purament mercantils, en l'opció ideològica que es correspon amb els que tenen a veure amb els governs dels qui depenen i que els controla a través dels seus mecanismes d'administració i de control. I a banda d'això, o potser per això, en alguns mitjans públics existeix també una perceptible presa de possessió, de posició, diríem que editorial, davant de determinats esdeveniments. Jo no sé si vostès se n'han adonat, però és fàcil percebre quan un sintonitza una determinada televisió, una ràdio, fins i tot ràdios i televisions públiques, i fins i tot ràdios i televisions públiques depenent del mateix organisme, doncs una sensibilitat editorial diferent. Posaríem exemples tants com volguéssim, però es pot percebre una certa propensió a afavorir la causa palestina en contra de la jueva o a l'inrevés, i en el mitjà corresponent de la mateixa, diguem-ne, corporació o organització o societat, diguin-li com vulguin, doncs un altre mitjà que fa una aposta en sentit contrari. Doncs bé, tot això és, jo crec, un panorama no pas afalagador, no pas engrescador, ans al contrari, en aquests moments jo crec que constitueix un dels problemes als quals ens enfrontem en l'exercici de la professió, fonamentalment de la professió informativa, exercida des dels mitjans de comunicació privats i públics. Per tant, no ets massa optimista, no?, pel que sembla. No ho soc gens, suposo que queda clar. Bé, molt bona tarda, jo abreviant també moltes gràcies per la invitació i és un plaer, com ja sap el Lluís, que li vaig dir quan m'ho va comunicar, poder coincidir amb el Ricard Fernández Déu, perquè és veritat que tenim un passat. Una part important d'aquest passat és que vam coincidir, de vegades en posicions discrepants, però vam coincidir en el llarg procés d'elaboració del conjunt de normes que s'han anat desplegant a Catalunya d'ençà d'aquell acord al Parlament a finals de l'any 99, en què es va plantejar la transformació del panorama audiovisual, sobretot. I que vàrem aprovar per unanimitat. Sí, sí. I després es van anar produint les noves lleis, algunes de les quals d'aquí pocs dies seran reformades. Però en general, diguem-ne, hi ha hagut un torrent ampli d'acords que jo crec que vinculen una certa tradició professional al voltant del Col·legi de Periodistes, el treball des de l'àmbit acadèmic, l'experiència dels incipients mitjans de comunicació públics, és a dir, que hi ha una certa tradició, diguem-ne, catalana al voltant de l'àmbit, que no vol dir que després no haguem espatllat amb l'accés de tacticisme polític i amb la baralla per la quota que li tocava a cadascú i aquestes coses. Bé, en general, anant a la qüestió, a mi el que em sembla és que la professió periodística ha anat guanyant complexitat. És a dir, una professió periodística en un món que elabora tot el seu coneixement a partir d'una quantitat molt petita d'informació, té més fàcil establir jerarquies per a aquesta informació. I la gent que treballa per fer arribar aquesta informació a la majoria de la gent té una funció mediadora relativament poc complexa. I per tant, amb unes quantes destreses professionals i amb una certa experiència acumulada, doncs això es pot anar resolent. En el moment en què tu has d'exercir el periodisme en una societat que de vegades ella mateixa es presenta com a saturada d'informació i aclaparada per la quantitat d'informació, el fet de complir bé aquesta funció mediadora vol dir que tu has de discriminar molt bé la naturalesa d'aquella informació disponible, el grau de veracitat que conté aquella informació i el rigor en què ha estat obtinguda, la dificultat de jerarquitzar un volum d'informació molt més gran i presentar-ho tot de manera que puguis complir una funció social, que és la d'ajudar el conjunt de la gent a comprendre el món en el que viu. Això és molt complicat i probablement les maneres que hem heretat de formació dels i les periodistes ja no serveixin.
i probablement la forma de la formació de les persones que es dedicaran a aquest camp, que és un camp que em sembla fonamental des de tots els punts de vista, per tant la funció social no està en qüestió, és més important encara ara que abans, justament perquè la funció és més difícil. Jo crec que tendirà a semblar-se més a la formació que es dona en altres institucions socials. Per exemple, ara, per ser professor d'universitat, costa molt més que quan jo ho era. I la gent durant molts anys de la seva vida es va formant, es va preparant i té un conjunt d'obstacles a superar. Probablement en l'àmbit del periodisme la competència creixerà i hi haurà un periodisme, diguem-ne, de nivell elemental que cobrirà àmbits de molta proximitat o de poca sofisticació, però hi haurà uns grans mitjans de comunicació de referència. I malament aquella cultura que no en tingui cap. I treballar en aquests grans mitjans de comunicació requerirà un coneixement extremadament especialitzat. I aleshores aquesta competència és la clau de la llibertat personal. És a dir, si no hi ha una capacitat de conèixer críticament el que passa al món i tenir una bona formació que t'habiliti per fer-ho, amb un elevat grau de competència, diguem-ne, ets menys lliure. I per tant, diguem-ne, la garantia de la llibertat finalment és el coneixement. I les maneres com s'obté aquest coneixement requereixen unes carreres professionals molt sofisticades. El que passa és que això vol dir que no hi haurà una demanda de molts milers de persones amb aquesta formació per ocupar aquests llocs, sinó que hi haurà una dura competència dins del sector. Jo crec que anem a un escenari de mitjans que tindran reputació en funció de la qualitat de la gent que puguin contractar. És dir, finalment un mitjà de comunicació és una empresa de gestió de capital humà superespecialitzat que és capaç d'ajudar a la resta de la gent a entendre la complexitat de la realitat. Jo diria, per tant, que des d'aquest punt de vista anem a canvis molt radicals en molt pocs anys en el sector. I a més hi haurà, evidentment, diguem-ne, aquest gran vaixell que és la professió periodística, que continuarà amb dificultats perquè aniran tancant una mena de mitjans de comunicació, n'emergiran d'altres, sobretot a les xarxes, que tindran dificultats per tenir condicions laborals dignes i que permetin, a més, fer la feina amb prou dignitat com per comprovar les fonts i aquestes coses de les rutines que s'havien més o menys aconseguit en el periodisme tradicional, però que ara semblen altra vegada posades en qüestió per la sacsejada que hi ha hagut derivada d'aquests canvis que apuntàveu. Jo després diria que en general el periodisme i els mitjans de comunicació i les empreses periodístiques han patit molt el que a mi em sembla, potser algú pensarà que és exagerat això que diré i que de fet només es pot interpretar psicoanalíticament a partir de la meva experiència particular dels darrers anys. Però jo crec que hi ha hagut un gran canvi substancial en el món en el sentit que la darrera generació ha vist com un món governat des de la política passava a ser dominat directament per l'economia i per tant s'ha capgirat la relació entre política i economia i els mecanismes a través dels quals l'economia subordina la política en bona part són els mitjans de comunicació. És a dir, el poder és el poder econòmic, no hi ha poder polític autònom. De fet, aquests canvis d'aquests governs escollits democràticament més o menys a Europa i que ara es gestionen a partir de gent interposada que ve vinculada de relacions professionals anteriors amb el gran lobby financer, ho explica prou clarament. És a dir, els sistemes democràtics europeus no tenen ni tan sols la capacitat de triar els seus propis gestors. I les polítiques dels governs les dicten, això que eufemísticament els periodistes en diuen els mercats. I els mercats qui són? Doncs són qui governa i qui té capacitat de determinar el comportament dels mercats. I aquestes persones són gent lligada a l'establishment econòmic i al poder econòmic. Per tant, jo crec que aquest canvi de relació entre economia i política i la subordinació de la política a l'economia és el marc en el que ens movem. Per quin mecanisme l'economia aconsegueix controlar la política?
en bona part a través dels mitjans de comunicació. Per tant, jo coincideixo amb la primera part del teu discurs, Ricard, que quan comentaves que el que d'alguna manera es produïa és que era el poder econòmic directament qui condicionava els mitjans de comunicació. Jo crec que això ja passava, però això s'ha agreujat perquè no només hi ha aquesta subordinació tan directa al poder econòmic per fiscalitzar el poder polític i per tant es tria què es fiscalitza del poder polític, quina imatge de la política es mostra i quina no es mostra, sinó que a més, en un moment en què els mitjans de comunicació generalment no són viables econòmicament per la caiguda dels ingressos de publicitat, diguem-ne, han abandonat la font d'ingressos que és la publicitat i han incorporat la font d'ingressos que són les relacions públiques. I les relacions públiques de vegades tenen un llindar que és el del xantatge i un altre llindar que és el de l'adulació. Depèn de l'origen, la naturalesa del capital que tu aspiris a aconseguir. I aleshores, i a més, no poden deixar de fer-ho perquè haurien de plegar si no. I la qüestió és qui paga la informació. La informació sempre ha estat cara i a més la gent que l'ha volgut tenir i la voluntat de garantir-la perquè arribés a la majoria de la gent d'ençà de l'alfabetització a través de la premsa escrita i després pels altres mitjans, pels mitjans audiovisuals, sempre s'ha produït a través de trobar una font de finançament que era una mica tangencial al propi sistema del procés de la informació. I això ho va fer la publicitat. És a dir, unes empreses que volien adquirir una certa notorietat, que volien donar difusió a uns quants productes i que utilitzaven un vehicle que era multitudinari perquè arribava a molt baix preu a una multitud. Aquest és el negoci de la publicitat. Hi ha un moment en què les empreses que feien publicitat han trobat altres plataformes alternatives per fer arribar els seus productes. I algunes són quasi gratuïtes. Amb inversions molt petites a través de xarxes socials s'aconsegueix aquell efecte que suposadament s'obtenia abans per la publicitat convencional. Per tant, els mitjans han de buscar una font alternativa de recursos. Quina? Si resulta que no poden incrementar els preus dels seus productes perquè la gent espera que bona part de la informació sigui accessible gratuïtament. Algú altre ha de pagar. Qui paga? Doncs paga qui n'obté algun benefici. Sempre paga algú. D'això no hi ha cap mena de dubte. Tu apuntaves a propòsit d'aquesta subordinació de la política, i de fet la política es desenvolupa ben sovint a través dels mitjans de comunicació. Crec que no hi ha cap dubte respecte d'aquesta consideració. Jo crec que en aquesta subordinació els mitjans públics, jo en soc un defensor dels mitjans públics de comunicació i crec que no només han jugat un paper determinant, sinó que estan cridats a jugar-lo més important encara. Els mitjans públics haurien de ser els dipositaris d'aquests continguts de qualitat als que tu et referies. Està clar, el gran públic quan atén, quan observa el que la televisió li subministra, probablement no ho fa amb un sentit, amb un esperit massa crític, no? Però fora convenient, fora necessari que hi parés atenció a tot això, perquè la frivolització que se n'ha fet de la informació ha arribat a límits, des del meu punt de vista, extraordinaris. Amb Paolo Basile, el principal responsable d'una de les cadenes de televisió que operen en el conjunt de l'Estat, de Telecinco en concret, deia que els continguts eren un pretext per poder posar publicitat en antena. És a dir, era allò que anava entre els anuncis. I si ens instal·lem en aquesta realitat dolorosa, però perceptible des de qualsevol punt de vista que es miri, ens n'adonem que efectivament això està derivant en una pràctica, es diria que generalitzada. I dissortadament els mitjans públics s'estan acostant cada dia que passa més a aquests plantejaments, més que no pas a l'inrevés. És a dir, la influència dels mitjans públics en l'esperit, en la forma de fer, en la manera de produir els continguts de les televisions privades és més aviat minso. En canvi, la impregnació d'aquesta frivolitat que opera en la major part de les televisions privades
ha arribat també a les televisions públiques. Insisteixo el que els deia abans, no a totes, però sí a moltes. Per tant, aquest reservori de qualitat que deia en Joan Manuel Tresserras, penso que hauríem d'intentar per tots els mitjans al nostre abast atribuir-li a la televisió, a la ràdio i a la televisió pública. Els plantejaments del poder econòmic només tenen a veure amb els ràtings. A hores d'ara ja ni tan sols els anunciants trien l'espai determinat on col·locar els seus anuncis. Se'ls garanteixen el que s'anomenen els GRPs, que són unes sigles que tenen a veure amb els impactes en un determinat segment de la població que es refereix a l'edat, que es refereix a la localització geogràfica, que té a veure amb la seva formació, amb el seu poder adquisitiu, etc. És a dir, fins a aquest punt el confegiment dels continguts de la televisió venen condicionats per aquesta circumstància. I això és dolorós. Per tant, acabo, però insisteixo en la conveniència d'intentar per tots els mitjans convertir, si som capaços entre tots, els mitjans privats en, diguem-ne, l'oasi de tot aquest mare magnum que cada dia que passa evoluciona en un sentit més perillós. Jo a propòsit d'això que deies, el que volia dir és molt important saber qui té la responsabilitat dels continguts, que deies tu. Aquí li podem atorgar la responsabilitat de vetllar pel pluralisme o de vetllar per la qualitat i la independència informativa i tot això. En el mitjà privat, això com ho pots fer? En el mitjà públic tens alguna possibilitat. Sempre que el conjunt de treballadors del sistema públic assumeixin aquesta greu responsabilitat i que entenguin que allò que marca la diferència, és a dir, disposen de recursos públics justament perquè assumeixen aquesta responsabilitat, no per una altra cosa. Com he dit alguna vegada, el dret a la informació de qualitat i la llibertat d'informació és la de la gent. No és en primera instància la dels professionals. La llibertat dels professionals ho és instrumental per servir la llibertat de la gent. No és perquè cadascú digui el que li doni la gana, sinó perquè la gent té un compromís respecte a l'audiència o respecte al lectorat. El tema de la responsabilitat és important perquè qui pagarà la televisió privada quan no hi hagin anuncis? En la hipòtesi que d'aquí 10 anys no hi hagi anuncis, perquè de moment dius, bé, doncs a escala de l'estat espanyol et carregues la televisió pública pel que fa a la publicitat i la redimensiones i no sé què, i per tant aquells 300-400 milions d'euros a l'exercici següent es reparteixen entre les televisions privades. Que és el que ha passat. Que tot i així s'han de fusionar, etc. Vol dir que has alterat el sistema a partir de les pressions del lobby de les televisions privades, que és com s'ha anat modificant la legislació a escala de l'Estat. Però bé, un cop, llavors, si no hi ha anuncis, com es pagarà això? Perquè bé es pagarà. I algú pagarà a partir de quin interès? Perquè ara sabem que l'interès és donar comptes, la responsabilitat dels gestors de les televisions públiques o de les privades o de les ràdios privades és el compte de resultats i donar comptes als accionistes. Però quan no hi hagi aquesta possibilitat hauran de donar comptes també aquests accionistes i d'on trauran els diners. Aleshores, algú pagarà per utilitzar el seu servei la televisió, perquè és un instrument molt important de condicionament dels comportaments col·lectius. En aquest sentit, permetem que faci un afegitó. Hi ha un concepte que tu i jo hem comentat infinitat de vegades i que fins i tot va presidir gran part dels treballs de la ponència de l'audiovisual, que és el concepte anomenat de pluralisme extern. Això té molt a veure amb el que acaba de dir en Tresserras. Per què? Doncs perquè sovint es parla del necessari pluralisme dels mitjans de comunicació, internament. És a dir, que atenguin les inquietuds, les necessitats, les sensibilitats de tothom, específicament els públics, naturalment, que en teoria no haurien de respondre a una línia editorial concreta. Però, dins de l'espectre radioelèctric, és a dir, l'espai en el que es produeixen el conjunt dels mitjans de comunicació, l'administració, la que sigui, en aquest cas a casa nostra, l'administració de la Generalitat de Catalunya, ha de vetllar
perquè aquest pluralisme, que vol dir que hi hagi mitjans que es corresponguin editorialment amb les determinades sensibilitats que rauen a la societat, quedi garantit. Això, a partir del que Entreserra acaba d'explicar-nos, i amb el que hi estic absolutament d'acord, cada dia que passa es fa més difícil. Per què? Doncs perquè els criteris que animen la contractació publicitària i, en tot cas, la inquietud dels gestors dels mitjans de comunicació davant els seus accionistes evoluciona en una mateixa direcció. És a dir, tots acaben plantejant-se les mateixes necessitats, les mateixes inquietuds i produint un tipus de programació que cada vegada s'assembla més a la del veí. Això, evidentment, és l'antítesi d'aquest pluralisme extern. Bueno, moltes coses, veig que... Perdona, encara, podríem dir, en aquest pluralisme extern la clau és que idealment tothom hauria de tenir llibertat per poder disposar de mitjans de comunicació, i algunes persones somien que ara, quan internet sigui la plataforma única per la que circularan tots els mitjans de comunicació audiovisuals i l'espectre radioelèctric ja no tingui la importància limitadora que tenia fins ara, doncs que tothom aquí podrà tenir la seva televisió i tot això. No fumem. Produir continguts de qualitat sempre serà car. Molt car. I els pobres no en podran fer. I aleshores, per tant, diguem-ne, aquest pluralisme, si no es garanteix des dels mitjans públics, és a dir, si no hi ha la possibilitat d'una intervenció pública per garantir la qualitat de la informació, la diversitat de la informació, la independència de la informació, per garantir continguts per a totes les franges d'edat, fins i tot per les que no són rendibles publicitàriament, per a tota mena de minories, per a tota mena de persones, si no hi ha una inversió pública per garantir-nos això, no podem tenir una cultura i una informació de qualitat. I el que passa també és que quan normalment pensem en un model estàndard de qualitat informativa del sistema de comunicació i de qualitat del sistema democràtic. Bé, el canvi en el sistema de comunicació, model de comunicació, obliga a canviar el sistema democràtic. En part, una de les raons de la crisi de la política i de la crisi de fiabilitat del sistema democràtic del que ens hem dotat té a veure amb la lentitud en què la política s'ha mogut respecte als canvis que han afectat el sistema de comunicació, les formes de vida de la gent, segurament. Certament. Deixa'm només afegir una cosa. Em sembla... Clar, jo no puc defugir la meva condició de periodista. Vull dir, fonamentalment, el meu ofici és aquest, i per tant tinc inquietuds molt en la línia del que és la meva professió. Aviam, aquí hi ha això que diuen que la xarxa ha democratitzat la informació, una mica el fil del que tu plantejaves. És a dir, ara, escolta, la democràcia vol dir que tothom està en condicions de produir informació, que tothom està, diguem-ne, en possibilitats d'arribar a tothom per dir el que pensa. Molt bé, això sobre el paper sembla fantàstic, però això no és així. Això no és així. Jo ho apuntava Entreserra, però jo vull reblar el clau, per entendre'ns. És a dir, és cert, produir continguts, i sobretot produir continguts de qualitat, és caríssim. Però, a més, produir continguts fiables és el resultat d'un procés professionalitzat. A mi em produeix una basarda extraordinària que cada vegada que anem a intentar averiguar qualsevol cosa, a través de la xarxa el primer que ens trobem és amb la Viquipèdia. Que em sembla que està molt bé tot això de la Viquipèdia, però clar, vull dir, allà hi escriu tothom que vol. I al final resulta que la informació que s'empassa al personal és una informació que no ha estat objecte de contrast. Perquè contrastar també és car, perquè contrastar vol dir produir una informació, dèiem, de qualitat, que hagi passat uns determinats filtres, però no filtres sensorials, sinó filtres de veracitat, per entendre'ns. I aquí està, des del meu punt de vista, també la mare dels ous. Volia fer aquest afegitó perquè ha arribat un moment en què campi qui pugui, que tot s'hi val. Doncs bé, tot no s'hi val. Bé, sembla que esteu d'acord que els mitjans públics potser és més difícil subordinar-los a aquests poders econòmics, no?
Però, si més no, però la tendència que veiem en aquest moment, en aquest context de crisi, és precisament un aprimament dels mitjans públics. Televisió Espanyola en ple estiu es va suprimir la publicitat. Em sembla que el govern ha posat la primera pedra per fer possible, el govern espanyol ha posat la primera pedra per fer possible la privatització de les televisions autonòmiques. Hi ha una davallada significativa del pressupost de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Per tant, sembla que hi ha com una onada privatitzadora dels mitjans públics. Per tant, aquest escenari que plantegeu no aniria menys, sinó que sembla que va a més. Sí? Aquí jo el que crec que respecte a això és bastant important destacar que en general hi ha una escassa consciència per part del sistema polític de la importància del sistema públic de comunicació. És a dir, que no hi ha manera de que hi hagi una presa de consciència adequada del sistema de comunicació. No ho sembla, Hi ha la tendència a veure'l instrumentalment, a veure'l només instrumentalment. És a dir, pensant en què passa amb el sistema polític de cara a les properes eleccions. I el problema no és aquest. En el cas de grans estats, grans països, grans mercats culturals, grans mercats lingüístics, la desregulació, la liberalització, probablement no té efectes negatius pel mercat, encara l'enforteix i l'engrandeix. Que fins i tot estats mitjans, com els grans estats europeus, és a dir, com Alemanya, com França, com la Gran Bretanya, entrin en aquest joc, això és comprensible. Però fer això a Catalunya és demencial. A Catalunya és demencial, perquè nosaltres no partim d'una situació de normalitat cultural. No és que simplement diguem que som un mercat petit, no. Som un mercat nacional relativament reduït, en condicions d'excepcionalitat, compartit i concebut com una part d'un mercat molt més gran per la majoria d'operadors presents en el sector. Que hem tingut una llengua durant 2 o 3 generacions pràcticament proscrita i ara la tenim simplement confinada. Per tant, alguna cosa hi hem guanyat, però encara confinada. És a dir, que tot i que hi ha hagut una presència progressiva de la incorporació del català als mitjans privats de comunicació, s'ha fet amb una lentitud exasperant. En el cas d'alguns mitjans, diguem-ne, 30-35 anys després, quan els mitjans públics van demostrar que hi havia mercat, perquè van ser els mitjans públics els que van demostrar que hi havia un mercat. Perquè primer l'empresa privada no hi tenia cap interès. Al contrari, es defensava dient que ells no volien actuar políticament i que no hi havia mercat. Per tant, el mercat primer no hi era. Després va acabar havent-hi bufetades per les llicències, però primer els mateixos que es barallaven després deien que no hi havia mercat. Per tant, nosaltres tenim una situació d'excepcionalitat. Aleshores, els països de la nostra dimensió, tinguin estat o no, no poden renunciar a disposar de la capacitat d'intervenir des d'institucions públiques per tenir un sistema públic eficient. Perquè el que ens hi juguem és la subsistència. Nosaltres tindrem una cultura de futur si és una cultura d'una certa qualitat. I una cultura de qualitat vol dir disposar també de continguts audiovisuals produïts per tu mateix que siguin perfectament competitius. I això vol dir que necessites tenir un sistema, unes indústries de la cultura i de l'audiovisual prou potents. I amb els mitjans de comunicació et passa igual. És a dir, tu no ets un país, ni pots arribar a ser mai un país normal, si tu no tens un punt de vista propi sobre el conjunt de les coses. Si em permeteu una anècdota, aquest estiu em van convidar a fer, amb altres companys de l'Autònoma i d'altres universitats, unes xerrades a Santo Domingo, perquè hi havia una certa preocupació pel que passa allà culturalment. I en una conversa amb el mateix president de la República, que per cert ve de tant en tant per Barcelona i té molts amics per aquí, ell explicava que si ara fessin un referèndum a la República Dominicana sobre què volia com a opció de futur la gent votaria tenir un estatus com el de Puerto Rico, perquè la majoria tenen famílies als Estats Units i ells voldrien ser com als Estats Units. No hi ha cap mena d'orgull nacional. Quan pel carrer li preguntes a la gent què és el característic de la cultura dominicana, et diuen el merengue. I el merengue està molt bé, i la rumba també,
però una cultura nacional no es pot resoldre en això. Què passava, però? Que de 80 canals de televisió que hi havia al país, que és un país més o menys de la nostra dimensió, una mica més gran, doncs dels 80 canals de televisió el nombre de periodistes contractats no arribava a 200. Els canals públics de televisió en allà no se'ls mirava ningú perquè la pressió privada era tan gran que els tenien deixats de la mà de Déu. Evidentment, la majoria de canals no en feien d'informatius. Per tant, tots els informatius que arriben allà eren informatius d'altres països i només hi havia aquests canals públics sense cap mena de crèdit. Per tant, el país no tenia punt de vista sobre el món, ni s'explicava mai a ell mateix qui era ni què passava. Aleshores jo recordo que parlant amb el president jo li deia, l'única manera que tu pots tenir de garantir la viabilitat del país és disposar d'un potent sistema de mitjans públics. Clar, si li deia al president de Santo Domingo també li diria al president de la Generalitat. Aleshores simplement hi ha coses que simplement no es poden fer. És a dir, per a alguns països la cultura és un element fonamental però complementari en molts d'altres. Per nosaltres és substancial. És el que el franquisme va atacar en primera instància. Per tant, si tenim confusió nosaltres, mirem què és el que persegueix l'enemic i ho tindrem clar, què és el que cal preservar. I per tant, aquí no hi ha d'haver retallada. S'ha de buscar eficiència, s'ha de millorar els mecanismes de funcionament, s'ha d'extremar tot. Però nosaltres no podem dir que el sistema audiovisual, el sistema de comunicació, el sistema de cultura ens és important i dedicar-hi els recursos que hi estem dedicant. Els mitjans públics de la Generalitat, després hi ha els mitjans públics de l'Ajuntament de Barcelona i altres institucions, però els de la Generalitat s'hi dedica una mitjana en aquests moments, ara ja no deu arribar, però d'uns 40 euros per habitant any. 40 euros. En relació a Europa, això és molt poc. És molt poc. Tu hi estaries d'acord, Ricard, que aquestes retallades no s'haurien d'haver fet? Aviam. Estic d'acord en part, però no en tot. Aquí hauríem de fugir de la demagògia, però per entendre'ns pinten bastos, Lluís, pinten bastos. I jo no sé de quina manera podem ser capaços de dir-li a la gent que s'ha d'estrènyer el cinturó de la forma que se li està dient, que els hospitals no poden donar el 100% de les seves capacitats. Totes aquestes coses mentre no estem disposats a fer una reducció en quelcom tan important, sí, però també subjecte al decurs dels esdeveniments com és la ràdio i la televisió pública. Vostès em permetran la grolleria, però jo soc conseller d'una petita televisió, que és la televisió pública de Barcelona. Ja sé que no és comparable, que la dimensió no té res a veure, que som una televisió que no aspira, diguem-ne, al grau de projecció i de notorietat de la que es correspon amb la televisió, diguem-ne, per antonomàsia de Catalunya. Però nosaltres fem una programació força digna. I el nostre director, que per cert ens acompanya, i li agraeixo que hagi volgut venir, amb 15.800.000 euros, 15.800.000, fa una programació de 24 hores. Menys que el B5, eh? Això és un autèntic miracle, perquè efectivament no podem donar ni la Champions League, ni podem donar la Lliga de Futbol Professional, ni podem donar la Fórmula 1, ni podem donar moltes i moltes coses que a tots ens agrada veure i que a mi com a conseller d'aquesta casa m'agradaria poder també oferir als meus telespectadors. Però estem fent una programació molt reeixideta, vull dir, una programació que paga la pena, per entendre'ns. Bé, llevades totes les diferències, fent totes les consideracions que vostès vulguin i moltes més encara, si una televisió, encara que modestament, es pot fer, no arriba amb 16 milions d'euros, amb 378 dels que disposa la televisió de Catalunya,
penso que Després corregirem. 378 amb el pressupost, diguem-ne, després de la retallada. Penso que, home, vull dir, tampoc és com per esguinçar-se els vestits. És a dir, aviam, hem de fer també un exercici de contenció, un exercici de moderació i, sobretot, si voleu i entrem a continuació, hem de fer un nou disseny, hem de fer un plantejament, un foc nou. Televisió de Catalunya, des del meu punt de vista, reprodueix els mateixos defectes que varen acompanyar la radiotelevisió de l'Estat des dels seus començaments fins al dia d'avui. Això encara dura. I es va reproduir en certa mesura l'esquema. No amb exactitud, no fil per randa, si vostès volen, però en gran mesura. Televisió de Catalunya va començar amb 1.000 treballadors. Déu-n'hi-do, 1.000 treballadors. Déu-n'hi-do. Nosaltres, parlo de BTV, perdonin l'apel·lació, diguem-ne, en aquest exemple, nosaltres, a través de la, diguem-ne, atribució a la productora adjudicatària dels serveis que produeixen els informatius i tot el dispositiu tècnic, no deurem passar de 250. L'estructura pròpia no arriba a la dotzena i després, clar, el que comprem fora, com és natural. Bé, a Televisió de Catalunya en aquests moments hi ha 2.700 persones més els contractes per obra. Escoltin, potser ens ho hauríem de replantejar tot això. I si del que es tracta, com diu la llei de creació de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, ara Corporació de Mitjans Audiovisuals, és de, entre altres coses, dinamitzar i promoure el desenvolupament de la indústria audiovisual a casa nostra, doncs tal vegada aquest podria ser un camí. Un camí que estaria, d'altra banda, en la línia del que ja s'ha fet en altres països. Per exemple, al Regne Unit, el Canal 4 de la televisió britànica és un canal d'estructura molt reduïda que es nodreix de les aportacions pel que té a veure amb els continguts de les productores del país preferentment. Bé, potser m'he extès massa, si volem... No, si em permets, algun dels canals de la corporació, algun dels canals funciona fins i tot amb menys d'aquest pressupost, però efectivament, ho has dit, és un miracle, és a dir, fer un canal amb el nivell d'exigència i generalista com fa aquesta televisió pública de Barcelona, doncs evidentment és una meravella i em sembla molt bé, i si s'ha de demanar més recursos jo m'apunto a demanar-ho. Respecte a la corporació, la corporació neix en un moment en què no hi ha indústria audiovisual a Catalunya i per tant és una televisió que s'ho ha de fer tot ella i per tant creix amb un conjunt d'àrees i de persones que després, al cap dels anys, comencen a ser substituïbles per altres fora de l'empresa i de vegades, efectivament, a costos més competitius. Però tu ja has muntat aquella empresa. De fet, el sector existeix perquè hi ha l'empresa. Qui fa de motor és l'empresa. El que no pot ser és que el pla estratègic de l'empresa i el futur de l'empresa vingui determinat per consideracions d'ordre comptable o pressupostari. A priorisme pressupostari no, perquè és massa important, perquè és un tema substancial pel país. És a dir, si tu tens un instrument que és l'empresa més potent que ha tingut mai la cultura i la llengua d'aquest país, en tota la seva història, i realment tens l'ambició de l'homologació nacional, aleshores tu has de plantejar en altres termes. És a dir, no pot ser que l'única lògica a considerar sigui la lògica econòmica i pressupostària, que evidentment no es pot ignorar, que l'empresa ha de ser més eficient, que s'han de millorar els procediments, que s'ha de reestructurar i de redimensionar la plantilla, totes aquestes coses, tot això és veritat i hi ha moltes maneres de fer-ho. I sobretot, però el clau és fer-ho de manera que tu no degradis el producte, que no deixis d'invertir, que no posis en risc opcions de futur. És a dir, és un moment clau de canvi tecnològic, canvi de formats, canvi de model, canvi del paper de la televisió, canvi de tot. Aleshores, justament en aquest moment en què tot l'ecosistema de comunicació està dislocat i no sabem exactament cap on va, el que no pots fer és fer polítiques d'empresa o imposar polítiques d'empreses del sistema polític a partir de consideracions només d'ordre pressupostari. Aleshores,
que el moment és molt delicat, efectivament, és molt delicat i efectivament això vol dir que s'ha de triar. Jo el que dic és que si hi ha voluntat de construcció nacional, aquest és un camp estratègic. I a part que, efectivament, si les empreses privades tanquen i no hi ha inversió pública en el sector i tot això, el que es fa és degradar el medi professional d'una forma radical. I el capital humà que té aquest país en periodistes, diguem-ne, tampoc el podem malbaratar. És a dir, és que tu a l'hora de fer una política d'austeritat has de tenir en compte què tens, en què pots ser potent, amb quins actius comptes. De fet, estem fent la recuperació d'una certa normalitat cultural nacional amb molt pocs instruments. O sigui, de fet, l'espai, com he dit algunes vegades, l'espai de la llengua catalana com a espai audiovisual és el més gran d'Europa, que no té accés directe ni té cap regulació de l'espectre radioelèctric que permeti a algun mitjà de comunicació adreçar-s'hi en la seva integritat. És a dir, no tenim mitjans audiovisuals dels països catalans potents, no n'hi ha. I no n'hi ha perquè ni legalment ni tècnicament s'ha fet possible ni viable. Aleshores, treballem massa amb una sabata i una espardenya com per descurar aquest sector. Aquest sector és un front, és la primera trinxera, és la línia Maginot de la cultura catalana. Aleshores, si posem això en perill, en un moment d'intensos fluxos migratoris, de reconsideració del paper de la cultura, de desterritorialització de les cultures, si ens descapitalitzem de l'única gran empresa potent que tenim, on anem a parar? Els mitjans públics són nostres, són de la gent, i hem de protegir la inversió. Els privats són de l'últim que els ha comprat. I per tant, tu no faràs la construcció nacional a través de mitjans privats. Ens en calen molt, els hem d'ajudar, com més potents siguin, millor. Si poden irrompre cap enfora i ocupar més espai, millor, però no són el vector principal de la construcció nacional. T'ho compro tot, absolutament. És a dir, no, és que el que acaba de dir en Joan Manuel Tresserras és exactament així, d'acord? Només em permeto afegir una consideració suplementària. Ho hem de fer amb menys recursos. És a dir, hem de fer això mateix... Tan pocs com puguem. Com? Tan pocs com puguem. Però el criteri no poden ser els recursos. Però per concretar, estaríeu d'acord en que TV3 emeti, per exemple, coses que costen molts diners com la Fórmula 1 o els partits de la Champions, que això molta gent ho posa en dubte? Això ja són consideracions personals. Jo, per exemple, la Champions i la Lliga, jo faria mans i mànigues per mantenir-ho. Sí. En canvi, l'automobilisme, si ens costa diners, doncs, clar, m'agrada molt l'automobilisme, però penso que des del punt de vista d'aquesta vertebració a la que estàvem fent referència, vertebra molt més el seguiment del Barça, amb el perdó dels que siguin de l'Espanyol, que no pas el seguiment del Alguersuari i de l'Alonso, per entendre'ns. Vull dir, vertebra, a la meva manera d'entendre, molt més una cosa que no pas l'altra. Però és que ho puc dir, oi? Aviam, què pensarien vostès si jo els digués que els salaris de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, de mitjans audiovisuals, sempre dic, constitueixen el 32% del pressupost total. És a dir, són 160 milions d'euros l'any. Que el salari mig és de 62.000 euros. Mig. 62.000 euros. Descomptant la seguretat social, 50.400. És a dir, 3.600 euros per 14. Escoltin, segur que la gent que els percep es mereix molt més. Vagi això per endavant, Escoltin, preu de mercat, i a més estem en presència d'un argument que es refereix a un negoci, dit sigui en el millor sentit de la paraula negoci, que és caríssim i que hi ha preus de mercat. Però això ens ho podem permetre? Em pregunto, mentre totes aquestes coses que estem llegint diàriament en els diaris i escoltant per les ràdios i les televisions ens, diguem-ne, colpegen de la forma que ho fan, ens ho podem permetre, això? Jo penso, aviam,
sé que pot constituir una frivolitat fer una anàlisi sense pormenoritzar i només des de les grans magnituds. Ho sé, en soc conscient i demano perdó per si constitueix una grolleria. Però jo dic amb tota convicció que sí és possible. És possible. Que si no tenim, i també sé que els canals no es valoren a quilos, com si fossin pastanagues, mongetes o patates, també ho sé això. Però si hem de suprimir del 6 un parell, tampoc passarà res. I si hem de baixar els sous, tampoc passarà res. I Catalunya tindrà el seu imaginari col·lectiu igualment. I no malmetrem res absolutament pel fet d'apretar-nos el cinturó. N'estic convençut, n'estic segur. Tot és un problema d'imaginació. I segon, deixin-m'ho dir també, de model. He anunciat això del model un parell de vegades. I fins i tot he suggerit l'exemple dels britànics. A internet tenim un camp per córrer extraordinari. Perquè ara la xarxa era allò que dèiem abans i que no ho repetiré. Però la xarxa també ha d'evolucionar. I en la mesura que la gent s'acostumi a accedir a la xarxa amb un criteri crític, també s'acostumarà a exigir uns altres nivells de qualitat. I aquí és on els mitjans públics també tenen molt a dir, perquè això, té raó en Joan Manuel quan parla del preu extraordinàriament alt que tenen les produccions immediatament del tipus de pantalla que les difongui, però ens permet fer, diguem-ne, un exercici de contenció molt més eficaç. Jo crec que hauríem d'intentar anar per aquí, també, en aquesta direcció. I privatitzar algun dels canals, també, Ricard? De privatitzar canals de la televisió de Catalunya mentre en aquests moments, avui ho comentava amb una persona que em deia no, però escolta, la privatització, aviam, una cosa és reduir els canals, privatitzar-ne, home, jo, tenint en compte el percentatge d'oferta que es dona en llengua castellana i en llengua catalana, sobretot a partir de la digitalització, jo no en soc partidari de privatitzar, perquè si privatitzem, automàticament això anirà en la direcció que havia suggerit abans. És a dir, com ho deia en Joan Manuel, l'apriorisme pressupostari, que he pres nota d'això. I clar, ja sabem quin pas s'hi dona. A veure, Ricard, si tenim un dèficit fiscal 12, 16, 20.000 milions d'euros anuals amb l'Estat, el problema principal és si la maquilladora de TV3 cobra 200 euros més al mes o no. És a dir, l'empresa s'ha de racionalitzar? Sí. De fet, aquest any passat hi va haver una assemblea de treballadors que va aprovar una majoria aclaparadora una reducció del 5% del sou dels propis treballadors. I això també va passar en una segona assemblea, no en una primera, però sí en una segona també a Catalunya Ràdio. És a dir, per tant, diguem-ne, jo crec que hi ha dins de l'empresa, per part dels treballadors, col·lectivament, una assumpció, una presa de consciència de la realitat de la situació quina és. I per tant, jo crec que això s'ha de reconèixer. Per tant, no crec que hi hagi un problema d'abús. Sí que és veritat que, per raons històriques explicables, aquesta empresa ha crescut molt el nombre de treballadors i, d'altra banda, també és veritat que han tingut unes condicions laborals bones respecte al sector, però bé, és que ja està bé que en algun sector hi hagi algunes empreses on hi hagi bones condicions, perquè és que si no, diguem-ne, sempre la retallada és per part dels col·lectius professionals i dels col·lectius de treballadors. Per tant, jo crec que això s'ha de dir. Després, renúncies a canals, i jo també radicalment no. I privatitzar-los radicalment també no. L'ecosistema de comunicació que tenim nosaltres
és un ecosistema en el qual se sobreposa tots els mitjans de comunicació d'abast espanyol amb els d'abast català. I per raons històriques, per inèrcies i per moltes altres raons, encara hi ha una situació de subordinació del sistema català a l'espanyol, fins al punt que arriba fins i tot a colonitzar de vegades la consciència dels professionals que treballen als mitjans catalans. De manera que això, que a més jo soc partidari que no ens hi hem d'oposar, és a dir, que hem de tenir tots els canals espanyols i més n'hi hagués, més n'hauríem de tenir, però hauríem de tenir també els francesos i altres canals europeus i de tot arreu, però sí que hem de vetllar per reforçar el nostre propi sistema, el sistema nacional, no per excloure ningú, però per vertebrar-lo. És a dir, no l'hem de protegir, però l'hem d'enfortir. És a dir, som allò que produïm i la manera com siguem capaços d'apropiar-nos del que produeixen els altres. Però llavors hem de produir. Llavors, en aquest terreny, diguem-ne, ho hem de veure com un terreny estratègic des d'un punt de vista polític. És a dir, no hi podem renunciar, és a dir, no podem recular, és molt important. No és la tele per distreure's o una mica saber què passa al món i 4 notícies, no, és una qüestió fonamental en la nostra època de conformació de la cultura comunitària i de garantir l'accés universal, gratuït, en obert, al conjunt de la població. Això és una qüestió absolutament primordial i fonamental. Els mitjans de comunicació espanyols d'aquest ecosistema de Catalunya en parlen de manera anecdòtica. No en parlen mai. I normalment quan en parlen és intoxicant, que és un dels problemes principals, d'altra banda, que passa a la xarxa. La xarxa què ha passat? Que la xarxa s'ha convertit en un espai d'intoxicació extraordinàriament rendible. Aleshores, una part, la meitat dels friquis de la xarxa no són friquis individuals que ho siguin espontàniament, sinó que hi ha veritables estructures empresarials constantment llançant a la xarxa tota mena d'idees, iniciatives, improperis, insults o el que sigui, per tal d'anar creant models d'intoxicació. Aleshores, de la mateixa manera que es fa publicitat viral per part de les empreses, hi ha intoxicació viral a través de rumorologia intencionada i que funciona prou bé. Aleshores, la xarxa en aquests moments és veritat que a través del YouTube hi ha producció local artesanal que pot esdevenir global i que això democratitza les possibilitats d'emetre continguts, de difondre continguts, tot això és veritat. Però al mateix temps també és veritat que els més poderosos, els més rics, els que tenen més recursos, poden intervenir i inundar aquestes xarxes amb els seus continguts. I per tant, diguem-ne, la desigualtat és una desigualtat global que ho travessa tot i es manifesta en tots els camps. I en tots els camps hi ha conflicte, en el de la comunicació també. I l'única manera, quan l'altre és més potent i és més fort, és intentar, si és possible, ser una mica més intel·ligents i una mica més crítics i ajudar la gent a ser-ho més, a que no l'entabanin i a no tergiversar la naturalesa profunda d'algunes d'aquestes xarxes. Aleshores, democratitzen, sí, i tenen un potencial impressionant. Ara bé, aquesta mateixa llibertat d'accés i facilitat de manipulació que permet que qui és fort hi pugui guanyar una presència immediata. I això també està passant. Per tant, el que hi ha és una colonització de la xarxa també per part dels més forts. No hi ha dubte, però jo crec que el que tu dius és perfectament compatible amb el que jo m'he permès de suggerir. Sí. Molt bé. Menys el dels dos canals. No, que tu deies se'n pot prescindir i tal. Jo crec que no. Respecte als continguts, permetem una cosa, m'havia oblidat, que aquí li dec la idea bàsicament és el Miquel de Moragas i l'Emili Pradó, que recordo quan discutíem amb Europa que ens intentaven imposar, te'n recordaràs, Ricard, la comptabilitat analítica? Oh, i tant. Per veure si hi havia doble finançament a la televisió pública o no. I aleshores nosaltres ens hi vam oposar des de Catalunya a Brussel·les a partir d'una idea que l'autoria és del Miquel de Moragas i l'Emili Pradó, que ells explicaven que el que és de servei públic o no són els programes de televisió o de ràdio agafats d'un en un, sinó que un mitjà és públic a partir de l'estratègia de programació. Aleshores, si tu passes un documental científic amb valors humans i de tota mena, i el passes un dia a les 6 de la tarda i aquell dia tens una audiència d'un 1%, doncs fas la teva política de servei públic per aquell 1%.
Si tu passes una pel·lícula abans de Lladres i Serenos i després passes al documental i una hora després ja tens el Madrid-Barça de demà passat, aleshores amb això i tu aconsegueixes que aquell documental tan valuós per comptes de l'1% el vegi el 10%, tu estàs fent política de servei públic. Per tant, els drets del futbol o els drets esportius i tot això són un instrument de servei públic. Si tu tens una potent indústria automobilística en crisi i pretens que vinguin a l'àrea de Barcelona a instal·lar-se als centres de disseny d'algunes grans marques automobilístiques, alguns laboratoris de recerca d'aquestes mateixes marques, etc. A tu t'interessa tenir Montmeló, fer-hi Fórmula 1 i tenir els drets televisius que pots adquirir amb avantatge justament perquè tens la cursa de Fórmula 1. És a dir, que les polítiques no són polítiques de... És a dir, tu no decideixes mai a l'Ajuntament si fas l'abocador en un lloc o no, sinó que hi ha d'haver una perspectiva de caràcter general. I aleshores el sector audiovisual en aquests moments té tanta importància estratègica i afecta tants altres sectors que necessites fer polítiques de caràcter conjunt. Aleshores, el tema dels drets audiovisuals d'alguns esports, per exemple, no és una qüestió d'agafar el pressupost i tres que han passat per ESADE s'ajunten i dir, mire, doncs aquí hem de retallar, quan hem de retallar 30 milions d'euros, doncs mire, ho sento, però veu, això no es podrà fer tal. És que no és això. És més complicat. Hosti, si fos això, no estaríem discutint aquí. Estem parlant de la gestió del país, dels interessos col·lectius i, en general, cada vegada que toques una tecla del piano, no només toca el piano, sinó que toca tota l'orquestra. És a dir, que tot té repercussions en termes d'ocupació, en termes industrials, en termes d'imatge de marca del país, en termes de moltes coses. Aleshores, s'ha d'actuar delicadament. No es pot partir només de l'apriorisme pressupostari. No, sí, escolta, Joan Manuel... Jo sé que amb això es posaríem d'acord. No, clar que hi estem d'acord. És que no pot ser d'una altra manera. Com vols que no estiguem d'acord? Però si ara tinguéssim aquí el conseller de Sanitat i el conseller d'Economia, hauríem també d'atendre les seves inquietuds, que probablement es produirien en un sentit paral·lel i ens acabarien dient, escolta, però és que governar és prioritzar. I això és prioritari, sens dubte, això és prioritari. Però el que més també és prioritari. I si fem davallada en altres sectors, haurem de fer alguna també en aquest nostre, per molt que ens dolgui. Per l'automobilisme no et preocupis, que ja prenc nota. Escolta'm, jo vaig prioritzar durant 4 anys, o sigui, ara no em facis prioritzar més, jo vaig prioritzar durant 4 anys. Ens queda un quart d'hora per poder tenir... Ens hem enrotllat massa. Moltes coses encara sobre la taula, però em sembla interessant. Endavant allà el senyor Guitart, i després vostè, i després aquí. Molt bé. Un micro, sisplau. El senyor Guitart. Sí, és vostè, no? Ho veig. Ens hem deixat davant de la publicitat, el tema del canvi legislatiu, però... Tornem un altre dia. Tornem. De parella en parella. Bé, breument, sisplau. Molt breu. Sento no estar d'acord amb un senyor tan mediàtic i tan meravellós que fa 20 anys que admiro, que encara parla molt bé, també en el canal català, com el senyor Fernández Déu, però és que em fa la impressió, jo he vingut una mica tard perquè aquí al costat hi ha una cosa molt interessant, sobre els drets socials, si se poden mantenir en l'actual situació de crisi. I em sembla que us haveu deixat l'altra cara de la moneda. L'altra cara de la moneda és que la crisi seguirà si no se li posa un límit polític. I no pot ser que segueixi retallant, ciutadans al carrer, menys sou per tothom, no pot ser. És dir, si no es dona en compte que hi ha uns predadors i que aquests predadors no són la gent petita, no són la gent de les hipoteques, sinó que són gent més important i més corporativa i que a més des de fa anys que venen dels Estats Units. Si no es dona en compte d'això, doncs anirem malament. El senyor Tresserras ha dit amb molta raó que és molt més important no sé com dir-lo,
la descompensació fiscal que hi ha en l'estat espanyol de cara a l'autonomia catalana que una miqueta de diners que se dedica a la cultura de la Tele3. Aleshores, jo crec que la cultura de la Tele3 és molt important, que els empleats de la Tele3 són molt importants i que això no es pot retallar i que això forma part d'un conjunt que és la incapacitat d'enfrontar-nos a aquesta globalització de predadors econòmics i la incapacitat d'enfrontar-nos a la mala situació en l'estat espanyol fiscal. La Tele3 s'ha de mantenir i han dit que han fet, diguéssim, certs retalls i certes rebaixades. Això és un excés de privatització, però baixar més la Tele3 em semblaria horrorós i dolent per a la cultura i pel poble català. Molt bé, gràcies. Aquí hi havia una paraula, després dues aquí davant. Farem totes les preguntes i així respondran que anem justets. Bona nit. La veritat és que us explicaré com si fos una pel·lícula per estar al cas de la televisió. Sembleu Matrix, sí? Aquella trilogia donde las personas es converteixen en aliment pels robots i on aquests robots són els mercats o els, diguem-ne, lobbies i on l'ésser humà deixa de tindre la consideració, perdre la democràcia i només funciona amb interessos econòmics. Vosaltres mateixos ho esteu dient. Els periodistes es veu abocats per condicionants econòmics i els mitjans de comunicació igual. Què ens queda de la democràcia, pregunto jo? Què ens queda? Perquè deontològicament vosaltres no heu donat, em refereixo als periodistes i jo no ho soc, no heu donat participació a la gent perquè us fiscalitzi en les vostres aportacions a la societat, a les vostres notícies que doneu dia a dia. Diguem-ne, us fiscalitzeu vosaltres mateixos i això és molt dolent, però no només passa a la professió del periodisme, passa a les altres professions. Respecte a la imposició de la classe política us diré, home, la classe política depèn de vosaltres i vosaltres depeneu de la classe política. I això està molt clar. Per això dic, com a Matrix hi ha dues pastilles, la de la il·lusió i la de la realitat. Jo soc de la realitat i és molt dura. I una última cosa que diré és els funcionaris públics, siguin periodistes, siguin jutges, siguin policies, siguin polítics, sigui el que sigui, es tenen que donar compte d'una cosa molt senzilla. Si la societat, si els ciutadans no donen més de si econòmicament, responsablement, moralment i socialment, aquests funcionaris o es baixen el sou, i diré una borrada, a la meitat, o baixen els costos dels organismes públics, o arribarà un moment que no hi haurà ni per pagar el deute que es deu ni per ingressar més diners. Gràcies. Aquí davant. Sisplau, si us voleu dir el nom... Sí, em dic Joan Roura i soc periodista. Molt bé. A veure, el tema el de l'aprimament, bé, a mi em preocupa una mica que sembla que hi hagi com una tenalla sobre els mitjans públics. En primer lloc, el retall de recursos, el qual el Ricard hi ha el retall de recursos de tot arreu i els mitjans públics els hi afecta. Però a més hi ha un altre problema que coincidint amb això i amb l'amadrantament que això suposa sobre les plantilles, veient el que passa a Canal 9, el que passa a altres mitjans de comunicació, s'està intentant canviar una llei de l'audiovisual en la qual tornarem a 12 anys enrere, que és un repartiment del poder polític sobre el control dels nostres mitjans que òbviament influirà en la direcció periodística del canal públic català. Si sumem la falta de recursos i una mediatització, una politització de nuevo en els nostres mitjans de comunicació públics,
fàcilment en 6 mesos podem passar de ser líders d'audiència al nostre canal públic a tornar on estàvem, que érem tercers o quarts. Motiu pel qual, en clar, seria molt fàcil recórrer als teus arguments, Ricard, de dir, bé, s'ha de primar més encara perquè són irrellevants i per tant, en fi, podem prescindir de 300 o 400 llocs de treball. Vull dir que això és com un cercle viciós, no? O sigui, retallem econòmicament, concentrem políticament i aleshores irrevaloritzem, o sigui, tornem enrere en un mitjà de comunicació que, com bé deia el Joan Manel, doncs bé, ha costat mans i mànigues de posar-lo al capdavant i que ha funcionat i que està funcionant. O sigui, la pregunta és, hi ha una maniobra política per fer de TV3 una televisió de segona quan és de primera? Soc Ramon Espuny, professional de TV3 i parlo per al·lusions de l'amic Fernández Deu, amb el qual des de l'àmbit professional també havíem col·laborat en la reforma de les lleis audiovisuals. És per precisar xifres, 2.700 persones és el total dels treballadors de tota la corporació, plantilla fixa i no fixa, que vol dir TV3, Catalunya Ràdio, empreses tecnològiques i l'ENS, Corporació Catalana, que és el que fa funcionar la màquina, aquesta gran i important màquina que efectivament és el primer mitjà audiovisual i el mitjà de Catalunya. Però amb les xifres efectivament no es pot ser frívol, les virtuts de BTV estan molt clares, també els companys de BTV han decidit a una assemblea una congelació salarial perquè hi ha hagut també una retallada, en aquest sentit i en molts altres es pot millorar, però no es pot saltar de les xifres perquè, per exemple, la televisió espanyola són 4.000 i pico, si passem a parlar de televisions europees pujaran aquestes xifres, encara que també hi ha restricció i austeritat, per exemple, a la BBC, però les xifres no es poden deixar anar així d'aquesta manera. Per exemple, hi ha televisions privades amb 300, 400, 600 treballadors, però no es diu ni tota l'oferta que no ofereixen, ni tots els canals que no ofereixen, ni que gran part de la producció la fan productores privades que no consten com a plantilla, però que són els que fan, això sí, en condicions laborals bastant deplorables per la majoria dels treballadors d'aquestes productores i benefici d'aquestes productores. L'altra matisació és sobre els salaris. No és gens exactes les dades que ha donat Fernández Deu, que es van donar per part de La Vanguardia, perquè fa els sous. La mitjana, en primer lloc, si parlem de periodistes que són una autèntica minoria, per exemple, a TV3, en el conjunt de categories, és equiparable als professionals d'El Periódico o a La Vanguardia, periodistes. Però la immensa majoria d'aquestes 1.700 que pot haver-hi a TV3 són categories inferiors. Una mitjana del redactor professional periodista de TV3 és uns 2.300 euros al mes. Llavors, efectivament, s'està jugant i a vegades apel·lo a tota l'audiència aquí present a que quan hi ha informacions que són donades per determinats mitjans que formen part de grups mediàtics amb interessos claríssims, amb competència amb la televisió pública, com a mínim s'ha d'agafar amb reserva i intentar contrastar-ho. Molt bé, gràcies. I com que intentem plegar sempre a les 9, ser puntuals, jo els he proposat que contesteu les preguntes una mica en bloc i segur que queden moltes altres coses obertes, però potser un altre dia hi podem aprofundir. Qui vol començar? Si vols, començo jo. I feu d'alguna manera una cluenda del... Aviam, no sé per què el senyor Guitart diu que no està d'acord amb mi. No ho sé, perquè tot el que ha dit, si ell, com ha manifestat, em segueix habitualment, sabrà que aquestes mateixes coses, potser no tan ben dites com vostè les ha dit, però jo acostumo a dir-les sempre, sempre. El que passa és que em permeto, perquè crec que estic en l'obligació de fer-ho, doncs reflexionar a propòsit de la situació per la que estem travessant hores d'ara. I tot defensant, i no farà falta que insisteixi perquè crec que ha quedat suficientment clar, no només l'existència, sinó el lideratge de la televisió pública de Catalunya, crec que ens ho hem de repensar. Miri, tot el que vostè diu, tot i sent cert, a mi hi ha una cosa que
no m'ofereix cap mena de dubte. El govern del meu país, jo estic convençut que està interessat en preservar el que significa aquesta eina des del punt de vista de la nostra identificació amb un imaginari col·lectiu que és el que ve a defensar la televisió de Catalunya. I malgrat això es planteja la retallada. Per tant, és en aquesta línia que jo m'he permès manifestar-me. I a més de privatització jo no m'he manifestat partidari en cap moment. Sí, partidari d'un canvi de model. Un canvi de model que optimitzi els recursos, que garanteixi el lideratge i que ens permeti sortir d'aquest atzucac de la millor manera possible. I pel que té a veure, estimat company, amb les dades, no són dades que jo hagi pres de cap diari, són dades dels pressupostos. És a dir, jo he agafat els papers dels pressupostos, que són els que he tingut oportunitat de conèixer i els que he accedit, i és d'aquí d'on he tret les dades que he fet servir. Ja sé que no tothom està remunerat en la mateixa proporció, ni tothom està en la mateixa situació ni econòmica, ni laboral, ni de cap mena. Però, en línies generals, això és així. Hi ha una dada important. La Radiotelevisió Pública de Catalunya atribueix els salaris al 32% del seu pressupost. A casa nostra són 1.600 milions d'euros l'any. Hem establert comparances amb altres radiodifusors públics del conjunt d'Europa. Som dels que estem pel damunt, en percentatge dedicat a remuneració, a salaris. Som dels que estem pel damunt d'Holanda, pel damunt de Bèlgica, pel damunt de França. No així amb el que té a veure amb l'esforç pressupostari que es deriva de l'aportació de cada ciutadà. Nosaltres tenim, un target de 7,5 milions d'espectadors. Per tant, surt aproximadament, com bé deia en Joan Manuel Tresserras, a uns 40 euros. Però des del punt de vista percentual, en relació amb el que s'atribueix als salaris, el 32% és molt. La mitja europea, ara parlo de memòria, si vols ja t'ho faré avinent, però estaríem parlant entre un 25 i un 27%. A veure, començaré per això final. D'alguna manera, quan s'ha estudiat la corporació els darrers anys i s'ha començat a intervenir, encara que es va fer amb retard perquè s'hauria hagut de començar abans, i suposo que políticament alguna responsabilitat em deu tocar a mi, d'haver-ho fet més tard del que tocava, i que jo crec que es va acabar fent, i a més va desembocar en aquesta assemblea que explicava, i la presa de consciència de part de tothom de que l'empresa amb els anys va patint alguns desajustaments que s'han de corregir. Però el que sí que és veritat és que en l'estructura pressupostària de la corporació hi ha una disfunció en el que es considera a Europa el model dels 3 terços, que és un terç dedicat a l'estructura, un terç dedicat a la inversió i l'adquisició de drets i un terç dedicat a la producció pròpia. Aquí sí que és veritat que hi ha un excés de despesa d'estructura, i una part molt important d'aquesta despesa d'estructura evidentment són els salaris. Però això, hi ha maneres d'anar-ho corregint utilitzant instruments a l'abast que no requereixen violentar situacions. I l'altra qüestió política a fer és que no tota la política de gestió de recursos humans d'una empresa com aquesta, en què el capital humà és manifestament la part més valuosa de l'empresa, ha de consistir en retallades salarials, perquè potser el que hi ha és persones que per experiència, per qualitat i capacitat podrien estar fent coses de més nivell o coses més gratificants o més interessants en altres àmbits, i en aquests moments això no s'està aprofitant. De vegades no s'aprofita per manca d'inversió. És a dir, de vegades justament el treure el màxim profit de les persones que treballen a l'empresa requereix unes inversions addicionals que a la llarga són més rendibles, i en termes de rendiment del capital públic seria més eficaç.
Però en qualsevol cas sí que és veritat que hi ha els desajustaments. Jo, vaja, el Ramon explicava el tema aquest dels salaris, jo també crec que una cosa és la plantilla de redacció, diguem-ne, i l'altra cosa és el conjunt de l'estructura. I alguns dels salaris més alts estan imputats a la corporació i no a la ràdio i la televisió. Bé, respecte a la primera intervenció, que jo subscric, només faltaria, el que ve al cap és que durant aquests mesos, aquest últim any i potser més temps, ha anat quallant la idea de que un hem molt plural, hem viscut més enllà de les nostres possibilitats i que hem participat d'un gran festival en el que ens hem passat i home, no fotem, no pas tothom. És a dir, estirar més el braç que la màniga, home, depèn. Alguna gent potser sí, altra gent potser no. O sigui, hi ha gent que ni durant aquests anys no ha pogut estirar més el braç que la màniga. I hi havia un percentatge de gent pobra estructural molt gran. Per tant, diguem-ne, no tothom ha viscut així. I sí que és veritat, i jo com deia el senyor Guitar abans, que el tema del dèficit fiscal, quan fa tants anys que s'acumula i té tanta repercussió en tants àmbits, en manca d'inversions, en manca d'infraestructures, etc., això ho acaba afectant tot. Fins i tot quan s'han prioritzat les polítiques socials. D'altra banda, també el que vull comentar és que ens costa molt encara entendre que el sector de la comunicació i de la cultura forma part de les polítiques socials. És a dir, donem per descomptat que el sistema sanitari són polítiques socials, perquè ens té cura del nostre cos. Bé, doncs el nostre esperit o el nostre cervell és tan important com el cos i també depèn del tracte que rebi. I resulta que en aquest àmbit, el tracte, mentre que les empreses alimentàries s'escarrassen per complir uns codis i per també participar de la cura del cos, i el sector farmacèutic i altres, resulta que en el sector, diguem-ne, de la salut mental, doncs la cosa no va tan fàcil. I que hi hagi una inversió pública, no per tractar-nos al psiquiatre, sinó abans que hi haguem d'anar, per tal que puguem tenir accés universal a la cultura en condicions de qualitat, que puguem rebre estímuls intel·lectuals interessants, que puguem tenir qualitat d'informació. Això és molt important, aquí i a tot arreu. En el cas nostre, que no tenim alguns atributs com l'Estat o altres, encara és més important. I per tant, això s'ha de considerar una inversió prioritària en política de benestar. I per tant forma part de les polítiques socials, és un tronc de les polítiques socials. I això jo crec que havia començat a canviar i no hauríem de deixar que la crisi ens ho faci perdre de vista. És a dir, que com que la mirada és sobretot pensant per on podem retallar, automàticament tot allò que no apareix com a necessitat elemental imperiosa o no fa plorar directament, doncs és el primer que salta. I aleshores això és un dels fronts de vulnerabilitat que tenim al sector. Insisteixo en el tema que el dèficit fiscal tot això ho permetria suplir de molt, perquè estem parlant de molts menys diners dels que involucra el dèficit fiscal. Després, respecte a la segona intervenció, que parlava una mica de la qualitat democràtica i de la robotització una mica de la societat, jo diria que un dels factors de crítica del sistema polític, i ara potser surto una mica del camp de la comunicació, però és només un minut. A veure, hi ha una concepció, jo crec, històrica, tradicional, republicana de la democràcia, que és que tothom participa d'un gran debat públic on transforma criteri per la gestió dels interessos col·lectius. I això es fa cada dia. I en canvi hi ha una concepció, diguem-ne, més formal de la democràcia, que consisteix en que cada tant en tant et criden i et fan una campanya per si vols anar a votar. I tries qui et representa. Aleshores, la democràcia, la transició democràtica va començar amb un predomini de la primera forma. I en aquests moments ens hem instal·lat estrictament en la segona. Una mica per culpa de tothom. És a dir, que hi ha hagut una tendència per part de les formacions polítiques a allunyar-se de la gent
i que no les emprenyessin gaire, que això de la política és molt complicat i tot és molt sofisticat, la societat s'ha fet molt complexa i per tant que no emprenyin gaire i ja aniran a votar. I d'altra banda, d'una política orientada a les properes eleccions. I per tant pots acabar prometent que li donaràs a la gent tant per criatura, tant per no sé què, que l'autobús d'allà també serà gratis, que per més no sé quants anys no sé quin descompte, per menys no sé quin, etc. És a dir, que li vas donant sardinetes a la foca per tal que després et vagi a votar. És a dir, hi ha una mercantilització de la democràcia que queda reduïda a la condició d'elector. I aquesta separació i aquesta reducció de la democràcia a la democràcia electoral, al mercat electoral pròpiament, jo crec que això ha perjudicat greument la política i l'ha desproveït de sentit. I aquest és un problema greu que tenim. Aleshores, en això els mitjans de comunicació hi han jugat, sí, instrumentalment. Jo crec que el problema principal dels mitjans de comunicació respecte a la democràcia i respecte a la política és que acaben donant o assignant interès periodístic als fets en funció de la seva excepcionalitat, de la seva actualitat, de la seva espectacularitat. És a dir, un conjunt de criteris que exclouen la normalitat. Aleshores, si hi ha cada dia 50.000 persones fent política local d'una forma desinteressada i abnegada i fent bé la seva feina, aquests no surten mai. Si d'aquests n'hi ha un que es presenta a la feina en Ferrari, que té negocis amb els constructors del poble, que no sé què tal, aquest és objecte d'atenció mediàtica. I és normal, perquè la feina dels mitjans és fiscalitzar. Però el que passa és que com que la realitat li arriba a la gent a través dels mitjans, l'única que li arriba és aquesta. Aleshores, el fet que el focus projector dels mitjans de comunicació se centri en aquests casos d'excepcionalitat, d'espectacularitat que parlava abans, doncs el que acaba passant és que, per contrast, tot l'altre apareix com obscur. I la gent arriba a conclusions sobre la naturalesa de la política a partir dels casos excepcionals i espectaculars. I, en canvi, deixa de banda tot el que és la quantitat de feina de moltíssima gent que fa que les coses aproximadament funcionin, i funcionin bé. I funcionen perquè hi ha molta gent que fa bé, afortunadament, que fa més o menys bé la seva feina. Respecte al tema dels funcionaris... No, sí, vaig intentant contestar. El tema dels funcionaris periodistes n'hi ha pocs, no n'hi ha pràcticament, i per tant simplement dir-ho. I d'altra banda que la condició de funcionari, mirin, ser funcionari és un privilegi o no en funció de l'actitud que té la persona directament implicada. És a dir, que veure la idea del funcionari com a privilegi té sentit en un moment en què hi ha aquesta precarietat de feina i per tant l'estabilitat laboral es veu com una garantia absoluta. Aquests funcionaris durant els anys de vaques grasses no van cobrar més tampoc. No hi havia gaires funcionaris, a no ser que tinguessin negocis addicionals funcionant amb BMWs i amb Mercedes i aquestes coses. Per tant, diguem-ne, aquí jo crec que tots hem de fer un exercici una mica d'una certa prudència, però insisteixo que jo crec que la cosa ha d'anar una mica repartida. Hi ha uns quants bocs expiatoris que s'enduen totes les garrotades. I, home, també hauríem de... És a dir, preguntem-nos, com a mínim, jo els demano de fer l'exercici cautelar d'agafar distància i dir si és tan així o no. Perquè un cop algú s'ha convertit en boc expiatori, moltes de les coses que es diuen són inexactes, imprecises i simplement el que acaben és fent la bola més gran. Després, respecte al tema del que explicava el Joan Roura, amb això acabo, és si hi havia una maniobra política per ofegar. Jo, sincerament, aquí, jo crec que no. Jo crec, vull pensar i penso que no hi ha una maniobra política, és a dir, no tinc una teoria de la conspiració sobre això. Jo el que crec que hi ha és aquesta escassa consciència de la importància d'aquests mitjans públics. És a dir, són tan presents que sembla que la importància s'exhaureixi en aquesta presència, aquesta visibilitat que tenen. I en canvi es perd de vista, diguem-ne, l'impacte profund que tenen amb la qualitat de vida de la societat.
I aleshores jo crec que ens hauríem de fixar més en això segon. Si ens fixéssim en això segon no hi hauria tanta prioritat per aquesta lògica estricta de caràcter gairebé comptable que s'està produint. És a dir, que s'ha d'anar en compte amb els diners, ara més que mai, efectivament. O sigui, tot això és veritat, no? L'austeritat que en parlava el Ricard i tal, però jo crec que no és suficient. I en canvi sí que és veritat que la tendència a pensar des del sector privat que els mitjans públics tenen una situació de privilegi comparatiu i que, per tant, intentar en una batalla que hi ha pels recursos limitar la capacitat operativa d'aquests mitjans públics, perquè des dels privats es veu com una batalla desigual, això sí que és veritat. El que passa és que si s'arribés a eliminar, per exemple, la publicitat de TV3, ara deu estar al voltant dels 90 milions d'euros, m'imagino, o 80 encara. Jo tinc xifres de fa 2 anys, les últimes ja no... 85. Però 85. Això deu ser el pressupostat, com a mínim, més o menys. Vull dir que, 2012. però bé, estem una mica per aquest paràmetre. Aquests 85 milions d'euros, si no hi hagués publicitat de TV3, on anirien? Doncs anirien en un 90% com a mínim a televisions d'àmbit estatal, a les televisions privades espanyoles. Quina repercussió tindria això? Doncs una repercussió terrible, perquè de fet TV3 és la gran plataforma comercial a través de la qual la indústria local, sobretot la de productes de gran consum i de consum rutinari, té respecte al mercat català. Si una empresa de fuets de Vic per fer el seu anunci l'ha de fer a Telecinco, li costa molt més car. N'hi ha que tenen mercat espanyol i per tant a Telecinco els va perfecte, però n'hi ha que s'adrecen amb 3 furgonetes al mercat de proximitat. Si aquestes han de sortir del mercat català per trobar una plataforma equiparable a TV3 i de moment no n'hi ha cap altra... Tot i que n'hi ha alguna que té voluntat de ser-ho. No, i és fantàstic que se'n surti i que ho sigui, perquè necessitem un sistema complet, és a dir, tenim un sistema anòmal, l'hem de fer complet. Per això hem dit tantes vegades, en el cas de la ràdio hi ha un pes excessiu de la ràdio pública. O sigui, en el cas de la televisió pública té aquest pes perquè era necessari pel sistema, és a dir, no hi havia altra manera de fer-ho. En el cas de la pública, el creixement de la ràdio pública té a veure també amb algunes baralles entre administracions i disputes polítiques i per tant s'hauria d'anar a una racionalització que s'hauria de fer amb molta cura, però que jo crec que podria arribar a haver-hi un acord general i un consens general en avançar cap a aquesta situació. Però en general aquí s'ha optat per una mesura que és doble finançament dels mitjans públics. Això sí, l'accés al mercat publicitari sotmès a algunes restriccions. Què passa, però, en el cas de la televisió? En el cas de la televisió la situació és una mica excepcional perquè no hi ha cap altra plataforma comparable a TV3 de cara a arribar al que en podríem dir el mercat de consum català. I, per tant, qui en sortiria perjudicat són les empreses productores de productes de consum. Per tant, el tema de la publicitat no és només un criteri lingüístic, del paper de la publicitat com a generadora d'argot, renovadora del llenguatge, generadora de cultura popular, totes aquestes coses que són interessants, sinó que hi ha una clau també de caràcter econòmic, és a dir, és desvertebrar el mercat català de productes de consum i deixar aquestes empreses en situació d'inferioritat respecte als grans anunciants que treballen en el marc i en el mercat estatal. Bé, disculpeu que m'hagi allargat. Bé, hem fet una aproximació a una realitat molt complexa, que és el que acostuma a ser el periodisme, però en tot cas, moltíssimes gràcies. Hi havia alguna paraula més demanada, però estem ja fora de temps. Però no és cap pregunta, una reflexió per tancar. Vinga, però molt curtet, sisplau. Miri, en tota entitat, com l'Ateneu, hi ha algú de dalt que marca objectius, oi? I es tenen que complir. Una junta. Sí, una junta directa. Jo el que trobo a faltar, tant pel exconseller, vostè menys, perquè vostè sé que és una entitat diferent, és que el concepte que tingui el funcionariat, les persones que estan dintre de l'EN, tinguin clar que si no va bé, allò peta. Aquí tothom té el concepte de que això raja. I aquí n'hi ha per tots. I si el del temps la caga cada dia, no el treuen. Seguirà cobrant. A tot aquest funcionariat no se li diu, ei noi, si això no va bé, en una empresa tu pots dir,
si no venem i cobrem, no cobrem a fi de mes, començant per mi, que era el director general. No. Ja ho arreglarem i fem paraules buides. Objectius, visió i missió. El que es deia, t'ensenyàvem als cursets, és que la gent, del primer a l'últim, tenia que tindre clar el que tenien que aconseguir i que si no es aconseguia i no anava bé, allò petava. I el gran funcionariat, la meva percepció, i perdonin si ho dic incorrectament, però és la meva reflexió, el que sento que es diu és que aquest concepte el funcionari no el té. I per funcionari no fiquin a metges i mestres, que això és una pantalla que posen molt. Jo dic tota aquesta massa de gent. És on n'hi ha més, Deixem-ho N'hi ha un córrer. nombre molt alt. Consells comarcals, diputacions, deixem-ho córrer. Entraríem en un altre debat. Gràcies, senyor Fernández Déu, senyor Tresserras, moltes gràcies. I els tornarem a convidar. Gràcies a vostès. No, tranquil.